En Carles Camp ens parlarà d'indicis i evidències en la conquesta catalana de Mèxic. Ell té un llibre sobre aquest tema concret i ara n'està treballant un altre sobre la conquesta del Perú, si no m'erro. Per tant, fa molts anys que treballa fent recerca en aquesta línia, en la línia de recuperar informació en aquella mena de nebulosa creada per la censura. No? Dins ell, ara una coseta, ara en trobo una altra, ara trobo un detallet, ara veu que aquell no era el pare que deien que era, ara trobo una banderola. Bé, això, més de 25 anys treballant en aquesta línia li aporten, jo crec, una certa credibilitat, per no dir completa, però això en tot cas ja ho direu vosaltres. Doncs en Carles Camp, des de fa un any, és membre del Consell Rector de la Universitat Nova Història, llicenciat en Enginyeria Química per l'Institut Químic de Sarrià, on hi ha el convent de Pedralbes. Tot anem allà mateix, veus? Veus? Alguna cosa se't devia posar dintre, alguna ànima ferèstega. També és màster MBA per l'Escola d'Administració d'Empreses de Barcelona. Acabats els seus estudis, es va incorporar a les diverses activitats empresarials familiars. No sé si recordeu el Sabós Camp. Doncs ell és un membre de la família, no dels Sabons, sinó dels Camp, perquè Sabons no és cognom. I aleshores, la seva afició a la història el va fer adonar-se d'aquest gran nombre de falsedats que s'expliquen. Això va fer que juntament amb altres companys, entre els quals hi era jo, vam fundar la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya per justament començar a tirar endavant la recerca i la publicació de totes les troballes que anéssim fent. I des de llavors doncs, ha escrit nombrosos articles publicats al web de la seva fundació i té 3 llibres. Avui ens parlarà d'aquest nou llibre que està a punt de publicar. Ja tens pensat quan sortirà? Això depèn de l'editor. L'esperem l'any que ve. L'any que en la història de l'univers, què? Un any, no és res. No és res, pots esperar. Des de 25 anys treballant. Doncs avui us deixo amb en Carles Camp, indicis i evidències de la conquesta catalana de Mèxic. Moltes gràcies, Jordi, per la presentació. Moltes gràcies, Ajuntament de Montblanc, per la vostra hospitalitat. Moltes gràcies, Lluís Batlle, per cuidar del tema informàtic, gravacions i de més, que ningú se'n recorda de tu aquí, és imprescindible i vital. Bé, doncs fa ja 20 i pico d'anys que estic estudiant el tema de la conquesta catalana de Mèxic i desenmascarar qui hi ha darrere el personatge prefabricat per la censura d'un tal Hernán Cortés, que ens el fan fill únic d'un pagès pobre extremeny, que era un autèntic mos de gana, un pèl a canyes, que no tenia estudis provats, i resulta que a l'hora de la veritat sap lluitar molt bé amb armes de peu i cavall, parla llatí de forma elegant i fluida, és un expert jurista i, a més, és un expert en teologia. Això sense haver estudiat. Clar, diuen que va estudiar 2 anys a Salamanca. No surt el registre dels estudiants del seu temps. Cap problema, han posat una placa i un bust, aquí estudia Cortés. També és patètic. Us diuen que va fer 2 anys de passant que no va estudiar, no va anar a la universitat. Va fer 2 anys de passant en un despatx de notaris de Salamanca. Un altre es diuen que aquest despatx de notaris era de Valladolid. La qual, bueno, tot mentida. Evidentment, perquè tantes coses diferents, o almenys una són mentides o són mentides totes. I a més, el senyor aquest lluïa armes reials. Les armes eren 4 barres vermelles sobre fons daurat, amb una orla blava amb 8 creus blanques de Jerusalem. O sigui, la senyal reial del comte de Barcelona. I això les lluïa en públic. En aquella època, un plebeu lluïa armes reials costava la vida, literalment, perquè cap rei ni cap senyor feudal europeu gastava gaire sentit de l'humor si algú s'apoderava de les seves
i les seves armes reials i les exhibia en públic. Amb la qual cosa, bé, doncs, després d'indagacions, en Pep Maioles i jo hem arribat a la conclusió que es tractava de l'Alfons Felip d'Aragó i Gorrea, comte de Ribagorça i baró d'Arenós. Arenós és un, correspon al que són actualment les comarques nord-occidentals del País Valencià. I va ser ell qui va dirigir i finançar la conquesta de Mèxic. El llibre que estic preparant, doncs, està fent els últims retocs, els últims treballs, estic en converses amb una editorial, que espero que vagin bé, estic aconseguint últimes imatges, no és un tema fàcil de publicar, ja ho comprenc, però clar, el llibre s'anirà en tot plegat cap a 500 pàgines, ben bé, 400 llargues, més, amb unes cap a 60 imatges, algunes d'elles imprescindibles perquè el text s'entengui, amb la qual és evident que costa trobar l'editor, però esperem que tot surti bé, i segur que sortirà bé. Aquí avui us explicaré una part d'un capítol del llibre aquest, que és això, indicis i evidències de la conquesta catalana de Mèxic. Hi ha molts fets que no s'expliquen si la conquesta va ser castellana. Si els castellans van fer la conquesta de Mèxic, hi ha coses que veureu que no tenen explicació. I ja he recopilat, hi ha uns quants més, indicis i evidències, he posat els més destacats, hi ha alguns més, però aquí he posat els que crec que són més destacats. Clar, algunes són indicis, altres són evidències. Però, clar, pel que a mi és un indici, potser per algú altre, no, si això podrà opinar que és una evidència. El que a mi és una evidència, un altre podrà opinar que és un indici o ni això. Però bé, ja ho veureu, ja ho analitzareu, ho veureu ara en aquest petit tastet que us faig d'aquest llibre, aquesta obra que estic acabant de preparar. I com ha dit bé en Jordi abans, després ve la conquesta catalana del Perú, que també és molt curiosa. Bé, doncs anem aquí, anem a la primera. Imatges gravades de la conquesta de Mèxic i surt la bandera catalana. Ha arribat iconografia de l'època on es visualitza de forma clara aquesta bandera. Aquí teniu, això és un quadre del segle XVII, pintat per un pintor de cor mexicà que es conserva a la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. Aquí el Cortés i els seus homes fan una exhibició militar de canons i cavalgades davant dels indígenes. Com podeu observar, a la vostra dreta hi ha les banderes catalanes, ratlles vermelles sobre fons groc i la creu i l'aspa dels Habsburg. Els barcos aquí no es veuen massa bé, però també hi ha el mateix tipus de banderes a totes les embarcacions que es veuen al fons. Per tant, que això no hi hauria castells i lleons si fos la conquesta castellana. Hi hauria castells i lleons, no. Hi ha les barres catalanes. Aquesta és una pintura de mitjans del segle XVII, on és una pintura al·legòrica de l'assalt final a Tenochtitlan, com es pronuncia, encara no pensa pronunciar-ho, perdoneu, el dia 13 d'agost de 1521. És una pintura del segle XVII, una pintura al·legòrica. A la vostra esquerra veieu aquella bandera, que aquí veiem ampliada, i una altra vegada, barres vermelles i grogues. Evidentment, serien castells i lleons, si fos la conquesta castellana. Més coses, seguim. La indústria de la seda a Nova Espanya. Ja us vaig parlar això, l'any passat ja us en vaig parlar. Sí, a la pàgina web tenim les gravades, doncs, les conferències fetes a l'any anterior, a la desena universitat que vam fer aquí fa un any, i ja ho tindreu més extens. Per fer un resum ràpid, podem explicar que l'any 1640 ja hi havia a Mèxic una indústria productora de seda i de vellut molt potent. Avui en dia, inclús avui en dia, és una part important de l'economia mexicana el tema de la producció de seda. Aquesta tecnologia, l'únic lloc del regne de l'Espanya que hi havia de tecnologia de vellut i de la seda desenvolupada era el regne de València. No n'hi havia enlloc més.
Clar, el censor s'empesca, no, que va venir del regne de Granada, però allà els moriscos també criaven cucs de seda i també feien, teixien seda, bueno, sí, però feien en forma artesanal i no de forma, i no de forma industrial com es feia en el regne de València. A més, el tipus de morera que feien servir els moriscos granadins era la morera, era morera negra, una variant de morera que no es feia servir, que els valencians no volien, que era la morera blanca. Què va passar? A l'any 1522, després de la Guerra de les Germanies, van desaparèixer centenars de seders i velluters del regne de València. Clar, desapareixen al País Valencià i apareixen simultàniament apareixen a Nova Espanya o a Mèxic, que en diem ara. Bé, i aleshores les explicacions, i això és evident, per entendre una evident relació causa-efecte. I la versió oficial de l'arribada d'aquesta indústria a Mèxic és fa riure, és un llibre còmic. Si voleu veure més detalls sobre aquest tema, a la pàgina web tenim, la ponència que vaig fer l'any passat, parlava d'això i del sucre, i ho tindreu doncs, més desenvolupat i més detallat, això. L'orxata. L'orxata és una... Això és un llibre, perdoneu que he de buscar una cosa. No he oblidat. Això és un tema que ha desenvolupat a la nostra web. Hi ha el Xavi Mas, no sé si és aquí, aquest senyor, no el conec personalment, i bé, ens explica com, és una, com aquesta beguda originària del País Valencià, que ja hi era com a mínim al segle XIII i segurament des de força abans, doncs, només, doncs es troba des del principi de la conquesta a Mèxic. Els dos components actualment són tres: aigua, sucre i xufa o xufla. Ben bé, es pot dir de dues maneres. És una fruita, és un tubercle originari del nord d'Àfrica. I a aquella època, ja l'any 1500, es feia molt també orxata amb arròs, que era més econòmic que la xufla i era el que podia consumir la major part de la població. Com ho deia abans, l'orxata a Mèxic s'hi consumeix des dels primers temps de la conquesta. I tota la tradició oral diu que aquesta beguda la van dur els primers conqueridors. I és molt popular, i no sols a Mèxic, sinó a tota Hispanoamèrica, és una beguda molt popular. Allà la fan també amb altres ingredients, cibada, altres cereals o ametlles. I també, i bàsicament amb arròs, que és com es feia majoritàriament al País Valencià en aquella època, a principis del segle XVI. No pot ser de conquesta castellana si l'orxata hi és d'allà des del principi, perquè Castella hi fou un producte desconegut fins al segle XIX. Però això per a mi és una evidència del que estem defensant. Un altre, els xurros. No, sí, sí, el xurro és el bunyol més famós que existeix al món, el més estès i el més popular. Es fa amb farina, aigua i sal, se la dona forma cilíndrica i es fregeix. I aquest bunyol es va originar al País Valencià, a les comarques del nord-oest del País Valencià, on hi havia la baronia d'Arenós, per cert, que són les comarques castellanoparlants del regne de València, anomenades les comarques xurres, i d'aquí li ve el nom. Aquesta era menja que feien els pastors, que es portaven els pastors. D'aquesta manera podien preparar-se una menja més o menys de forma fàcil i ràpida, una menja, només estaven farina, aigua i oli, no estaven res més, si deien sucre, doncs millor. I bé, doncs aquest Mèxic, aquest producte és molt popular i també hi va ser present des dels primers anys de la conquesta i n'ha desenvolupat i han aplicat la seva pròpia personalitat i li afegeixen diferents productes, formatge, xocolata, crema de llet, guaiava, etc. Bueno, el cuento que s'inventen els censors per justificar que això no ve del País Valencià, sinó que ve d'un altre lloc, diuen que no, que hi ha una mena de bunyol també semblant xinès que es diu you tiao,
que els portuguesos van dur d'Espanya a Amèrica, en una època que els dos països estaven renyits i es miraven de reull i havien tingut més d'una batussa pel Pacífic i altres llocs. O sigui que, a més a més, no, i es diu, no, és que es diuen xurros, perquè, clar, perquè la forma que agafa el xurro, que agafa aquest bunyol, agafa una forma que sembla la forma de les banyes de les ovelles xurres. Vale, molt bé, pren-te alguna cosa i t'ho pagues, i descansa. Bé, va més riure, però no, va far sorrient perquè... va més agafar sorrient per no plorar. Bé, aquest és un tema. L'altre tema, la xocolata. La xocolata és un producte que s'obté originari de Centroamèrica, de Mesoamèrica, se'n diu, i de Mèxic, bàsicament, el que ara en diem Mèxic. Aquest producte va tenir una ràpida acceptació a Europa, primer a casa nostra, Catalunya, Aragó, i després es va escampar ràpidament per una raó. En aquella època els dejunis eren molt rigorosos i s'havien de seguir, sobretot en els convents. I els junis realment eren molt d'usos, de seguir-los bé. Què passa? Clar, trobar un aliment que és vegetal, que alimenta i a més és bo, va ser una mena de miracle. De fet, es va trigar dècades en donar permís per consumir-lo lliurement. Va ser un debat que va durar dècades per decidir que es podia consumir en èpoques de dejuni. Doncs bé, el primer lloc on es va fer, on es va... elaborar xocolata a Europa va ser el monestir de Piedra, que diu que és a prop de Calatayud, a l'Aragó. I allà ho afirmen rotundament que era la primera fàbrica de xocolata d'Europa. I el professor Harwich doncs, ho confirma. Aquest doctor Harwich està retirat, ha sigut professor de diverses universitats de veneçolanes i franceses i membre del Consell de Redacció de Revista d'Índies. Per tant, una persona que té prou coneixement dels temes i especialitzat en aquests temes del colonialisme, de la conquesta i de Hispanoamèrica. Per tant, la seva ciència confirma aquest fet. Bueno, qui diuen que va portar això? Doncs un tal Fra Jerónimo de Aguilar, que havia sigut un dels homes que va anar amb en Cortés a la conquesta. Bueno, no ben bé, va participar a la conquesta, però és un bé més complicat. Ja ho veureu en el llibre. La qüestió, Fra Jerónimo de Aguilar, que ens expliquen que havia sigut, que era andalús, d'Écija, no sé què, no sé quantos, però resulta que a l'hora de veritat resulta que havia sigut monjo d'aquest monestir aragonès, del monestir de Piedra, que succedani del monestir de Poblet, que és d'aquest costat. I bé, doncs aquí, doncs havia sigut frare d'aquí i en record dels seus companys els hi va enviar cacau i a la fórmula per fer el xocolata. Això va ser abans del 1530, coherent o fins i tot més abans, entre 1524 i 1530. I Fra Jerónimo de Aguilar va morir el 1531, per tant, és coherent. Bé, doncs va ser un gran col·laborador de l'An Cortés, una mica llarg d'explicar, no ve el cas, però, bueno, però avui dia el llibre ja ho trobareu. I que havia sigut frare del monestir de Piedra. Tenim el tema de la xicra. Ah, perdó, m'he descuidat de dir-me que això, fer-ho a trobar la Gemma Bufí és qui ha trobat això. Jo ho he agafat de rodonir i posar-ho aquí. Doncs gràcies al seu treball he pogut trobar el que es diu en aquest apartat. Hi ha el tema de la xicra. El diccionari de llengua catalana d'en Pompeu Fabra diu tassa petita emprada especialment per aprendre xocolata. I és una de mesura de volum per a líquids usada al Principat i al País Valencià. Actualment ja en desús. Hi havia el patricó, després hi havia no sé què, després hi havia la xicra. La xicra és aproximadament el volum d'una tassa de cafè. I s'hi per mesurar volums de líquids i apareix en el segle XV. Què et diuen els fantasiosos de la censura? Diuen, no, que resulta que no, perquè xícara en castellà es diu jícara. I ells diuen, no, jícara ve del natual, que diuen jícara. I de jícara passa al català que es diu xícara. Doncs mentida podrida, perquè la paraula xícara ja existia en llengua catalana molt abans de la conquesta de Mèxic. Per tant, per mi és una altra evidència, tot aquest aspecte
que la Gemma Bofies ha trobat i que jo he acabat de rodonir, doncs per demostrar que l'orquestra va ser catalana, perquè si no, on hagués anat primer la xocolata que surt d'Andalusia o Castella, i no Aragó, com va ser el cas. Aquest és un cas curiós, el cas de Maria Chipaguasi Moctezuma, que era el fill de l'emperador asteca Moctezuma. Resulta que l'any... on va ser? Això s'ha trobat un tal... ha treballat molt el tema aquest, un tal Esteve Ramon, no sé si és aquí, em conec personalment, en un article que a la web tenim, i també un company que es diu Anselm Morcilla, que viu allà, que viu a Toloriu. Doncs resulta que hi ha la Basia Vima, on va viure aquesta senyora, la filla de l'emperador Moctezuma. Com va anar la cosa? Resulta que quan el Moctezuma i la seva família estaven d'hostatges de l'anomenat Cortés, i els mexiques atacaven i volien carregar-se el Moctezuma acusant-lo de traïdor i de cara girat, el moment abans de morir va haver dos incidents, ja a la història surt el que va passar i el llibre ja ho veureu. Doncs la qüestió que el Moctezuma va encarregar als Cortés que cuidés dels seus fills, si moria, cuidés dels seus fills. I els seus fills els van venir a parar, un d'ells, dos homes, dues dones i un home, van venir a parar a Espanya. Qui se'n va cuidar? Doncs se'n va cuidar un tal Joan Grau, baró de Toloriu, que és l'Alt Urgell, i el seu germà Alfons, el baró de Bar, que s'havia embarcat amb Hernán Cortés a l'expedició cap al Nou Món de la conquesta. L'Alfons de Grau, que li colomen Alfonso de Grado i el fan extremeny, per variar, doncs es va quedar a Mèxic. I en Joan Grau va ser l'encarregat per l'Alfons Felip, veiem-li pel seu nom, doncs de cuidar dels fills i portar-los a Espanya, portar-los lluny per evitar possibles venjances dels indígenes que es volguessin venjar del que considerava una traïció del seu pare. Bé, doncs en Joan es va casar i van ser batejats. El fill es va batejar al nom de Pere o Pedro, va anar a parar a Castella, segons sembla, i les filles, una es va dir Isabel, es va casar amb Pere Grau, que també era germà també d'en Joan, que es va convertir en el nou baró de Bar, i en Joan Grau es va casar amb la Maria. Resulta que passaven moltes proves que tot això sigui cert. Bé, n'hi ha quatre, bàsicament. Una, primera, que la masia on vivien, que encara existeix, que es pot veure allà a Toloriu, és la masia Vima, escrita a vegades en B alta, a vegades en B baixa. Vima, en llengua natural, vol dir, la llengua natural és la llengua natural dels mexiques, vol dir gran dama, gran senyora. Després hi ha el testament de la Maria, testat a Benavarri, res de Benavarri, hi ha la fe de baptisme del fill Joan Pere Grau i Moctezuma, que posa fill de Joan Grau i de Maria Chipaguasi Moctezuma, i la partida, o com ne diguin, la partida de funció feta també pel rector de Toloriu en el moment de la defunció d'aquesta dama. Aquí hi ha la princesa Maria Tosuma, Macuachil, tot aquest fill, això van posar més endavant, algú, i bé, aquí hi ha hagut gent que ha anat a saquejar el poble buscant el suposat tresor que havia portat la princesa aquesta, però bé, aquestes quatre proves, una idiomàtica i tres documentals que us he explicat, al meu entendre, són prou contundents per demostrar com una de les filles de Maria, una de les filles de Moctezuma, va acabar, últim emperador de Mèxic, va acabar vivint i morint a Catalunya i tenint-hi fills. Conec, i també he negat la tradició oral, aquest senyor Lluís Font explica que la seva àvia paterna, la senyora Clementina Triadú Grau, afirmava que ell era descendent d'una princesa mexicana. Jo conec una persona que coneix aquest senyor, i és un senyor molt correcte i molt normal, per tant que no crec que s'inventi aquestes bestieses. I la mare d'aquesta senyora, de cognom Grau, era de Toloriu,
casualment. A la pobra senyora ningú se la va creure mai, fins que quan apareix la documentació que us he explicat fa un moment, i després va dir, hosti, tu, la iaia tenia raó, era descendent d'una princesa mexicana. Un altre, aviam. Aquí un tema també curiós, que l'amic Daniel Ibáñez va fer notar. Als Estats Units hi ha diversos tipus de cavalls salvatges, o silvestrats, si voleu, que estan per la zona occidental del país i que tenen diversos noms. I s'anomenen Mustang, que són d'origen espanyol. Bé, com expliquen la paraula Mustang? Diuen que ve de Mesteño. Mesteño? Mesteño, Mustang, sí, de Mesteño, Mesteno, Mustang. No. Bé, creiem nosaltres, en Daniel i jo, no sé què opinareu, que Mesteño és la castellanització de la paraula Mesteng. I de Mesteng ve Mustang. Una paraula molt més fàcil d'adaptar-se d'aquesta manera. Mesteng, Mustang. Bueno, aquí, Mesteño, què diu el Mesteño? Bé, a banda de que han dit que si cavalls aquests venen de raça andalusa i no sé què, no sé quantos, tot una sèrie de consideracions molt estranyes, al meu entendre, els Mesteños què eren o són? Els Mesteños eren els animals de la mesta. M'explico. En aquells moments del segle XV i XVI, tot bestiar que se s'havia silvestrat i ningú reclamava, passava automàticament a ser propietat de la mesta. I tant fos un cavall, una ovella, el que fos. Per això eren Mesteños. Actualment queda un ramat de Mesteños, de cavalls Mesteños, allà a Doñana. Però, ja, diuen, o sigui, de Mesteños, o sigui, van agafar els Mesteños per anar a fer la conquesta de Mèxic i portar-se'ls cap allà com a cavalls de lluita i com a cavalls de guerra. Ja. Qui s'enduria un cavall salvatge per fer-lo servir com a cavall de guerra? Portes un cavall que sigui domèstic, que estigui preparat, que serveixi, que l'hagis entrenat, l'hagis preparat i que estigui en condicions d'entrar en combat i no un cavall salvatge que l'agafes així i vinga, a la batalla. No, a més, no consta per enlloc, ni per activa ni per passiva, ni directa ni indirectament, cap referència a que la mesta proporcionés cavalls als conquistadors. Aquí tenim uns Mustangs. Bàsicament són de color negre, el coll fort, és un cavall potent. Això és un Mesteng. Veieu? T'assemblen bastant. Hi ha un expert de cavalls per aquí? No, m'aniria bé per confirmar-ho, o no. Jo diria... Clar, aquí teniu un Mesteño. No sembla de res. És tipus de cavall molt diferent. Coll més estret, una altra estructura. Aquí teniu un cavall andalús. El coll és més recte, té un cos diferent. Un cavall àrab té el coll i el cap petitons. Res a veure. Amb els Mustangs. I en canvi sí, que sembla molt més amb el Mesteng. El Mesteng és un cavall que ara que a Catalunya ja no hi és, no cuidem bé els nostres actius, no els cuidem bé. Era un cavall que estava allà on és molt estès per la Cerdanya, l'Alt Urgell, Andorra, i la part pirinenca occitana, com Arieja i altres llocs. Ara només existeix bàsicament a França. En diuen el petit poni d'Arieja. No diuen per què diuen poni, perquè té una alçada normal, però bueno. Doncs el petit poni d'Arieja, petit poni arriejoà, que diuen ells, és com queden aquests cavalls. Si veieu els cavalls que a Menorca fan servir a Ciutadella per Sant Joan, i si fixeu com és el cavall napolità, s'assembla també molt a aquest. Però avui, bàsicament, penso jo, no sé, clar, si tinguéssim recursos, com en Jordi ens parlava aquest matí, que tinguéssim recursos, podríem buscar i fer una prova genètica per confirmar o no tota aquesta sospita, tant per l'origen del nom Mesteng Mustang,
com per l'aspecte físic d'aquests dos emmegues de cavalls. Que els veig. Però bé, doncs de moment, per mi és una evidència, o almenys un indici molt clar. No sé, cadascú pot dir, pensar com vulgui. I aquí tenim el Carles I muntant un bestenc a la batalla de Bulgar el 1647, per Tizià, no? Vai, no sé, vull dir, té tot l'aspecte de ser un bestenc, aquest cavall. Bé, potser no, per això preguntava si hi havia un expert en cavalls aquí que em pogués ajudar. Però bueno, doncs ja... Aquí, clar, és normal que hagués servir un mastenc, perquè els mastencs són uns cavalls forts, valents i resistents, ideals per portar-los al camp de batalla. Per això el Cortés, l'anomenar Cortés, l'anomenar Felip, se'n va portar des d'aquí, se'n va portar mastencs per la guerra de conquesta de Mèxic. L'atzavara. L'atzavara és una planta autòctona de Mèxic. Allí l'anomenen agave, o agave o agave. Una de les seves variants és l'ingredient imprescindible per a fer el tequila. Aquesta és una agave, una atzavara en floració. La planta creix, fa aquesta floració, i quan fa els fruits, i mort, un cicle de 25 anys. Doncs el primer testimoni que hi ha de presència d'una atzavara a Europa és a València, doncs que Gaspar Escolano ja ho descriu, que hi ha planta atzavara que havia vingut directament d'Amèrica i que el tenia allà com un tresor, i que és la primera planta, la vegada que es coneix l'atzavara a Amèrica. Un dels noms, aquesta planta en català actualment, tant al Principat com al País Valencià, rep un munt de noms, i un d'ells és fil i agulla, perquè allà un dels noms que té a Mèxic és hilo y aguja. Per què? S'ha fet servir, o es fa servir, encara no ho sé, per a cosir, per a fabricar agulles per cosir. I la planta és una mena de fil que permet fer aquesta operació. Per això diu fil i agulla, curiosament. O sigui, va venir aquesta planta, se la va trobar de seguida aquesta utilitat. Sí que hi ha testimonis del 1569 a Londres i el 1683 a Pisa que hi havia una atzavara, però bé, vull dir que cap d'aquests dos països tenia directament cap connexió directa amb Amèrica. Per tant, no afecten l'argument que crec jo, que no afecten l'argument que estic aquí intentant defensar. Perquè si l'atzavara hagués sigut castellana, la meva atzavara hagués arribat a Andalusia o per allà, no a València. Això va ser en Jordi Llobenc que ho va trobar també en els... Hi ha un article també fet per ell a la web. Després tenim... Hi ha una població de les poques fundades de nou, bé, poques no, alguna de les fundades de nou a Mèxic, que es diu la Puebla de Los Ángeles. Està a mig camí entre Ciutat de Mèxic i Veracruz, el gran port de l'Atlàntic, i en època colonial era la segona ciutat del país, ara és la quarta, perquè ha estat important. Es va firmar la provisió el 20 de març de 1632 per l'emperatriu Isabel, en essència del seu marit, el rei Carles, i diuen que va fer-ho a Medina del Campo. I què es feia si, com en Jordi Llobenc ha demostrat, que es va quedar de regent dels regnes de la corona de Catalunya, què feia a Medina del Campo? I què feia el secretari del Consell d'Índies, Juan de Sámano, que era andalús, que era aragonès, per cert, què feia aquest allà a Medina del Campo? Això es va firmar realment a Barcelona o a València. Bé, en qualsevol cas, aquí veieu, suposo que ho veieu bé, d'actual d'aquesta població. És un castell sofisticat, una mica barroc, de color groc, finestres negres, fons blau i sota unes ones blaves i blanques. K-B baixa vol dir Carolus Quinto, l'emperador, i són els àngels que diuen que la llegenda explica
per explicar el nom de la població, es van inventar, que va ser el fundador, va ser el bisbe Garcés, que era aragonès, doncs van explicar que van aparèixer uns àngels que van construir la catedral, o sigui, vale, àngels fent de picapedrers i de paletes i d'arquitectes. Bueno, potser sí. I la qüestió, que bé, aquesta és la llegenda i aquest és l'escut d'aquesta ciutat. Però tenim a les terres de la Baronia d'Arenós, a la Pobla d'Arenós, aquest escut. Tenim també un castell, no tan sofisticat com l'altre, que és més carregat, més barroc, també daurat, amb finestres negres, amb fons blau, i al costat, en aquest cas al costat, allà de sota, aquí al costat, ones blanques i blaves. És la població de l'Almillars, una de les comarques xurros que parlava abans. I des de molt antic, des del temps de la conquesta, hi ha una gran devoció a l'ermita de Los Ángeles. Explica la llegenda que durant la conquesta del temps de Jaume I, en una batalla decisiva, va aparèixer Nostra Senyora, envoltada d'àngels, i van ajudar a derrotar els infidels a favor dels cristians, i bla, bla, totes aquestes mera de llegendes que hi havia tan abundant a l'Europa d'aquells temps. I bé, la qüestió que per aquest motiu, doncs, aquesta advocació mariana és la protectora de la població de la Pobla d'Arenós, que té el mateix escut molt semblant a la Puebla de Los Ángeles de Mèxic. També s'ha de dir que allà on vivia Alfons Felip d'Aragó i Gorrea, a Pedrola, al seu palau, la seva capella està dedicada, i encara hi és, estava i està dedicada a Nostra Senyora dels Àngels. Bé, doncs això per mi és una altra evidència. No sé què opineu, però bueno, és una altra evidència. Califòrnia. Les terres poden ser descobertes poc després de la conquesta en diverses exploracions que el Cortés va fer per la costa del Pacífic, per buscar la ruta, per anar cap a les illes de les especieries, que se'n deien, on hi havia les espècies de gran valor. Al principi es pensava que era una illa, i es va pensar que era així fins bastant avançat, crec, fins al segle XVII o així, es va pensar que era una illa, que va ser un dels primers mapes que es van dibuixar de l'illa de Califòrnia. I bé, aleshores, la gran pregunta, d'on ve el nom de Califòrnia? Hi ha un munt de teories, que una més grotesca que l'altra. En el llibre ja ho veureu, però que hi ha algunes que semblen d'acudit. Una que sembla la més d'aquestes, una d'elles explica que Califòrnia és un país que apareix en una novel·la de cavalleries que estaven de moda en aquells temps, on una reina cristiana va salvar uns altres cristians que estan apurats per uns pagans que els ataquen, i aquesta reina, la reina de Califòrnia. Això es pot ver semblant, al meu entendre, perquè si malgrat aquest tema, aquesta literatura, aquella època era molt popular, o molt llegida, no tenia massa prestigi. I posar-li a un territori, nom d'una novel·la, d'un gènere o així, no massa prestigiat, no, al meu entendre, no té sentit. Va inspirar el nom de Califòrnia, que és una zona que després... Què va inspirar el nom de Califòrnia? Doncs quan el primer lloc que van arribar, el primer que van trobar va ser una pequeña ensenada, i a occidental hi havia una roca foradada, de manera que la part superior d'aquell gran forat es veia formada per una bòveda perfecta, que semblava feta per un artista. Però com se'n diu d'això, d'aquest tipus d'estructura geològica al Pallars, concretament a la Vall Ferrera, se'n diu Clafòrnia. Hi ha un diccionari que explica paraules concretes del dialecte pallarès, de la variant pallarès del català occidental, diu això, forna, forat en una roca, cova petita, això a la Vall de Cardós, sinònims de forna, Clafòrnia, a Vall Ferrera, Cofòrnia a la Vall d'Àneu, cova petita, forat en una roca, Estèrria i Tabascan. O sigui, Clafòrnia seria, de Clafòrnia, bon entendre, seria el més lloc que vindria a Califòrnia. Jordi Bevany ja va dir, diu, escolta, allà al Pallars
allà en diuen unes coves, una cova així en diuen Califòrnia, no ben bé, diuen Clafòrnia, i Clafòrnia, Califòrnia. Bé, doncs, al meu entendre, això és una explicació més versemblant que no les que trobareu en el llibre quan sigui publicat, que totes són realment bastant curioses o grotesques. Per arrodonir el tema, hi ha el mar que separa la península de Califòrnia, que actualment s'anomena la Baixa Califòrnia, hi ha l'estat de Califòrnia, al nord dels Estats Units, i aquesta part de la península actualment se diu la Baixa Califòrnia. Doncs el mar que separa la Baixa Califòrnia, que llavors pensaven que era una illa amb el continent, ara en diuen el mar de Cortés, però que allà poden dir el mar Bermejo. Bermejo, m'heu entendre, és una traducció directa de vermell, perquè en castellà no fas, Bermejo és un cultisme, bé tenen la roja, no tenen la bermeja, no? Doncs això, doncs vull dir, diuen el mar rojo, no el mar Bermejo, o perquè vermell en castellà és rojo o colorado, també pot ser, però Bermejo és un cultisme que no té sentit en aquest cas. I per acabar de rodonir, Daniel Ibáñez em va dir, has vist? A tal lloc, sí, sí, al mig del mar de Cortés hi ha una illa anomenada Isla de Montserrat. Per acabar de rodonir el tema. Jo crec que aquesta explicació de l'origen del nom de Califòrnia és la més versemblant i plausible de tot el que s'han donat. Clar, perquè del Pallars allà, sí, perquè és clar, perquè en aquella època el Pallars, el Pirineu, ha sigut una terra pobra i molta gent no tenia ni present ni futur i la manera de sortir-se era fer soldats, era anar a fer el soldat. I clar, i aleshores segur que bona part dels soldats de Cortés i d'altres, de l'anomenat Cortés, de l'Alfons Felip i d'altres, doncs fossin naturals d'aquella zona. Aquesta l'hem d'agafar amb pinces perquè amb el tema de la, com es diu això, la ciència que estudia, la toponímia, això. El tema de toponímia s'ha de vigilar molt perquè és molt fàcil agafar coses semblants i noms semblants i fer semblances que no són certes. Jo dic el que hi ha. Hi ha la gran serralada que travessa el país, Mèxic, de nord a sud, se'n diu Sierra Madre. Hi ha la Sierra Madre des del gairebé dels Estats Units fins a Guatemala. I està dividida Sierra Madre Occidental, Oriental i del Sud. Molt bé, doncs resulta que no s'ha pogut trobar cap explicació per què li diuen Sierra Madre a aquesta serralada. Potser n'hi ha alguna que jo no he sabut trobar, però no hi és. Recordem que el capità d'Alfons Felip, Joan Grau, baró de Toloriu, a l'Alt Urgell, relativa a prop de la seva casa pairal, al nord de la comarca de Conflent, hi ha entrat a Occitània, hi ha la Serra de Madres. Coincidència? Podria ser una coincidència o no. Clar, només no té cap explicació, potser un lloc apareix algú que dà una explicació de per què es va posar aquest nom tan curiós a tota aquesta serralada de Mèxic. La serralada mexicana arriba a uns 3.000 i pico metres d'alçada, la serra de Madres és més baixeta, uns 2.000, bueno, però vull dir, he vist fotos i dius, bueno, no, home, sí, té una semblança. Bueno, no hi poso fort, això és un indici, evidentment, que podia ser desmuntat a qualsevol moment, però ho desconec. Després hi ha aquest, el tema de conqueridors naturals de la corona de Catalunya. El Hugh Thomas, un investigador, crec, no sé si és americà o britànic, això no recordo, ha trobat un total de 9 aragonesos i 8 catalans, 2 del Principat i 6 del País Valencià. O sigui, ni tota la censura ha pogut evitar que alguns es colessin i se sabés el seu origen. Ara bé, hi ha una crònica de la conquista de Nova Espanya escrita per Fra Francisco de Aguilar, que era un dels soldats, que va ser un dels soldats del Cortés, que va fer frare després, doncs explica que hi havia, eren venecians, grecs, italians, sicilians, bascos, muntanyeses de Santander, asturians, portuguesos, andalusos i extremenys. O sigui, ell era l'exèrcit i no sabia que hi havia aragonesos i catalans. No, això és per demostrar la retallada de la censura i el cuidado que s'ha de dir. No del tot, perquè si el Hugh Thomas, que és un investigador
molt meticulós i exhaustiu, n'ha pogut trobar 9 aragonesos i 8 catalans, vull dir que no va fer-ho bé del tot. Però bé, però vull dir que aquesta és una altra evidència de que, esclar, si s'ha escapat tots aquests, i un, doncs, devien, segur que eren tots. Bé, aquesta, no sé si de classificar-la d'indici o d'evidència o cap de les dues coses. Per mi és un indici, però bueno. Aquí veieu el Còdex Azcatlán, que es va fer unes quantes dècades després de la conquesta. O sigui, això com molt poc es va fer 30 anys després de la conquesta, o 50 o 70 anys. Aquí a la vostra dreta es veu aquí el Cortés amb la Marina, el seu intèrpret, l'exèrcit, els indígenes que van de bastaixos, i aquesta bandera, d'aquest color. Ja en aquest còdex i altres apareix sovint aquesta insígnia que porta l'exèrcit del Cortés. Una bandera de color carmesí, granatós carmesí, i aquesta mena de figura dintre que sembla un colom coronat. Que ningú, no he trobat ningú que s'hagi donat una explicació de què caram significa aquest símbol, aquest panó, o aquesta bandera, o aquest símbol, que simbolitza això. Clar, això es va, qui va pintar això no ho va veure, li van explicar. I que el que li van explicar, ell va pintar el que li estaven explicant. I qui va veure això, el còdex van ser relats fets pels indígenes mateixos. I l'indígena que va fer això no sabia què hi havia aquí. Li van explicar més o menys què hi havia. Ja, pedi el panó de Santa Eulàlia, perquè hi trobo semblança amb el que és la bandera de Santa Eulàlia. Una figura tota tapada, coronada, amb un fons del mateix color que la bandera que hem vist abans. Clar, no hi ha plomes ni ales com a l'altre cantó. Hi ha una, a la dreta porta la palma del martiri i a l'esquerra la creu que diu que va clavar a Santa Eulàlia. La descripció que recordava qui havia vist, aquest signe, aquest panó, i el que va explicar després, que ara va interpretar, podria ser que fos aquesta. Perquè aquesta era la bandera que portava l'exèrcit de Barcelona quan sortia a defensar la ciutat o a atacar qui fos. Portaven aquest símbol. O sigui, bueno, potser no portava les banderes aquestes que hi ha posades aquí, perquè en això, aquest fons carmesí, que és el mateix que hem vist abans, i una figura al mig, que evidentment és diferent, però no tan diferent com en això. Bueno, això podria ser un indici. És que no sé, no hi ha cap altra explicació, no hi ha cap altra explicació de què vol dir això, què vol dir aquest símbol que portaven, aquesta insígnia que portava el jaci de Cortés. No se sap, ningú s'ha molestat en buscar-ho. Jo he trobat aquesta possible explicació, potser una altra de millor, segurament, potser sí, però de moment aquesta és la millor que hi ha i per tant és el que hauríem d'agafar, penso jo. Després el tema del sasseig. Tant a Canàries com tot Hispanoamèrica, i a Mèxic concretament, no pronuncien la zeta. La lletra zeta no existeix en català. I la gent que aprèn el castellà, així una mica per força, sobre la marxa, sense anar a l'escola i això, com jo he conegut de jove i de nena, gent gran, pronunciaven no pronunciaven la zeta a parlar castellà. No diuen zapato izquierdo, diuen zapato izquierdo, etc etc etc. Lo qual, clar, a més, si diuen que tots venien, si era conquesta castellana, tots van ser castellans des del principi, i a més, majoria andalusos, perquè sortien d'Andalusia, amb la zeta, encara la pronuncien molt més que la mitja del castellà normatiu, llavors com és que a Mèxic no pronuncien la zeta? No, sempre van servir, sempre tot ho passa en la zeta a S, sempre. Doncs l'única explicació raonable, al meu entendre, que primer van arribar catalans i que van anar aprenent el castellà, sisplau, per força, a base de generacions, i els que anaven arribant de nou, tant de Catalunya com d'altres llocs dels reines hispànics, doncs anaven adaptant-se a aquesta pronunciació curiosa. N'hi ha moltes més. A Mèxic no ho sé, però molts llocs d'Hispanoamèrica no diuen lunes, martes, miércoles, etc. Diuen dia lunes, dia martes, dia miércoles, etc. Estic convençut, parlàvem fa una estona de tenir mitjans,
Clar, si tinguéssim prou mitjans, doncs podríem enviar filòlegs allà, barrejar-se amb la gent del poble, gent que no hagi estudiat, pagesos i pescadors, jo què sé, gent senzilla, que no hagi anat a escola o hagi anat molt poc, i escoltar. I escoltar i aprendre nota, no de sols de vocabulari, sinó també de la sintaxi. I quedaríem molt sorpresos, quedaríem, sortien coses realment molt interessants, estic convençut. En el llibre ha posat un apartat gran, molt llarg, que he agafat del Jordi Bilbeny per justificar això de forma més extensa i més científica que aquest resum que us presento aquí ara. Bé, doncs aquesta no és una altra, per a mi és una altra evidència. Després, en Joan Jolvirany, el Vinyana, ens ha trobat tres evidències. Bé, aquesta és una d'elles, la festa del pendón. Quan Jaume I va entrar, quan estava assetjant la ciutat de València, va negociar amb el rei de València la rendició de la ciutat. Va firmar el capítol de rendició i va entrar, i Jaume I va entrar formalment a la ciutat de València portant un penó el dia 9 d'octubre de 1238. Des de llavors, cada any el 9 d'octubre, a la ciutat de València celebren la festa del penó, que commemora una vegada rere l'altra, que commemora cada any l'entrada de rei Jaume a l'estat de València, i és una reivindicació dels orígens actuals de la ciutat. Doncs, exactament igual, a Ciutat de Mèxic, el dia 13 d'agost, a Ciutat de Mèxic, hi ha una desfilada que és celebrant l'aniversari de l'entrada del Cortés, d'Alfons Felip, evidentment, a la ciutat de Mèxic. Fan una desfilada i fan honors a la bandera, igual que a la ciutat de València. La festa del pendón, doncs, és molt similar a la festa del penó que s'anomena aquesta desfilada a la ciutat de València. Bé, per mi és una altra evidència. No pot ser casualitat que ho celebrin tot, el mateix esdeveniment el celebrin d'idèntica forma. Després, què més hi ha? Bé, després hi ha moros i cristians. Ells també fan moros i cristians. Aquesta és unes celebracions commemoratives de les batalles i lluites entre musulmans i cristians durant les guerres de conquesta del País Valencià, les revoltes morisques que van haver-hi al segle XIII, els atacs dels pirates moriscos, moros també musulmans de sarraïns de l'edat moderna, i bé, representa que els musulmans ataquen, conquesten la ciutat i a cap de l'endemà els cristians contraataquen i els treuen. Bé, això dura dos o tres dies i hi ha totes les celebracions que es fan. Es van començar a fer a Lleida l'any 1100, no recordo quan, pel casament de Ramon Berenguer IV i Peronella, i bé, després es van començar a fer per de ciutats de Mèxic. Doncs Mèxic, Tlaxcala, celebren la victòria del general Cortés el dia 13 d'agost i fan festa també de moros i cristians. Clar, fan de moros els indígenes i fan de cristians els espanyols conquistadors. I es fan des dels primers moments de la conquesta, es fan aquesta mena de festes, aquestes festes, i cal destacar que a Castella no se'n fan festa de moros i cristians. A Granada es fa alguna cosa, però bé, també es fan a Granada, però van de deixar, totes les festes de moros i cristians són la de Lleida i del País Valencià. I resulta que, esclar, que la gran festa és el 13 d'agost, on se celebra una gran festa de moros i cristians el 13 d'agost? Doncs, el dia de Sant Hipòlit Màrtir, doncs a la vila valenciana, del País Valencià, de Cocentaina. Ara, clar, ho podrà dir, bueno, és coincidència. Bueno, clar, com que el 13 d'agost és just el dia que va fer la conquesta, és casualitat que coincideix per casual casualitat
amb el dia de Sant Hipòlit Màrtir, que fan la gran festa de moros i cristians a Cocentaina. El problema està que no sabem si va ser realment el dia 13 d'agost. Va ser per aquelles dates. Però tenint en compte que el document original més proper, segons ha dit l'historiador mexicà José Luis Martínez, doncs va ser, no hi ha cap document original anterior a 1600, mai podrem saber realment si la conquesta va ser el dia 13, el dia 10 o el dia 17. Ha fixat el 13 per fer-lo coincidir amb el dia Sant Hipòlit Màrtir, el dia de la... que també es celebra a la vila de Cocentaina. Clar, però no podia ser que fessin la festa del Penó, festa del Pendón, que en diuen allà, un dia i a cap de poc fessin la festa de moros i cristians com a Cocentaina, no? Havien de juntar-ho tot i així intentar dissimular-ho. Després, una cosa curiosa que s'ha trobat, que també ha trobat en Joan Jou Albinyana, doncs que és el que l'Hernán Cortés tenia un amic on tinyent, el tal el pare Lluís Fullana, que era un gran provincial capellà, provincial dels franciscans, gran gramàtic i erudit, va publicar nombroses obres al llarg de la seva vida. La seva obra Història d'un Teniente, on Teniente, de l'any 57, diu que Anastasi Pariguell, que era amic personal de Hernán Cortés, en tornada de Mèxic, el Cortés li va regalar un punyal d'or. Caram, molt bon amic, per fer un regal d'aquest valor. De què coneixia a aquell extremeny algú d'un tinyent, un senyor d'un tinyent, i fer tal amistat, va fer un regal d'aquesta manera. Clar, l'historiografia podria arreglar-ho dient que, en teoria, l'anomenat Cortés va viure un any i pico a Ciutat de València i potser va tenir temps de fer amistat amb aquest senyor. Clar, perquè el senyor era d'un tinyent, no era de Ciutat de València. Bé, aquí es queda la cosa i és un altre indici important del mateix que estem defensant aquí. Bé, i finalment, per acabar, un tema també que per mi és una evidència total. Si la conquesta d'Amèrica hagués sigut castellana, doncs, la Inquisició de Mèxic i de Perú, tota Hispanoamèrica, dependria de la Inquisició castellana. Doncs no. Depenia de la Inquisició aragonesa. Quan està la Inquisició a la corona, es va posar la seva seu de la corona, a Saragossa, i després els diferents regnes van a posar els seus tribunals subsidiaris o subalterns a la Inquisició aragonesa, que era la que manava tot el territori català. Sí, com s'explica que la Inquisició de Mèxic depengués de la Inquisició aragonesa i no de la castellana? Si és que evidentment no pot ser que la conquesta fos castellana. Això va publicar un historiador diplomàtic xilè que es deia Carlos Morla i diu que ho va treure d'un document de l'arxiu de Simancas. No he pogut contrastar si això és així, no he trobat res per contrastar-ho, perquè el que he trobat que parla de l'Inquisició a Mèxic no parla ni paraula de la seva dependència jeràrquica respecte a la Inquisició peninsular o hispànica. Per tant, de moment, mentre no aparegui cap document que contradigui, un arxiu de Simancas diu que l'Inquisició de Mèxic i de Lima depenien de l'Inquisició aragonesa. Per tant, això per mi és una evidència molt clara. I bé, per acabar, un tema que, bueno, els famosos mapes que ens ha trobat l'amic Enric Guillot, aquí tenim a baix a l'esquerra, tenim aquí la bandera, aquí també més, i més, i com diria el Ramon Muntaner, què us diré? N'hi ha un munt de mapes on surt la Mèxic colonial amb la bandera catalana posada. Això és el que us volia explicar. Una cosa a destacar, que és el que també el Jordi Vilbeny ha esmentat aquest matí, el fet de la col·laboració. Fixeu-vos que he citat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 companys
que en els seus treballs, publicats a la web, m'han servit per a fer tot aquest argumentari de les indicis i evidències de la conquesta catalana d'Amèrica. Per tant, que és molt important que algú que sàpiga qualsevol cosa, doncs, sisplau, publiqui. No es preocupi si no sap escriure massa, és igual, ja està posat. I després de vida pot servir. És que, clar, per exemple, fan també desfilades que hi ha de música, estil valencià, i en elles hi ha un cant... Clar, m'ha explicat un amic que hi ha, que va anar tocant un flabiol i aquell tamborinet al braç esquerre, picant, i tocant el flabiol alhora, així. Però això què és? Què és teca, això? No, això és català o valencià, del Principat o del País Valencià. És un tipus de música tradicional que s'ha fet aquí, que ja es feia llavors i ja es feia aquí. I, tant, i, bueno, i moltes altres coses que segur existeixen. Bueno, això és el que us volia explicar. Moltes gràcies. Referent a la, a això últim que s'ha dit, a Vilanova i la Geltrú hi ha el Ball de Dimonis, sí. I no solament allà, sinó a Sitges, a tot el Penedès, etc., el Garraf. Doncs bé, a tot Amèrica Central i Amèrica del Sur, Argentina no, i Xile tampoc, però tota la part, i Brasil tampoc, però tota la part de Colòmbia, Equador, però més avall, Perú i Bolívia, hi ha un ball exactament igual que ho fan per Carnaval i que hi ha tots els personatges exactament tots iguals. El dimoni gros, tota una colla de dimonis hi ha mitjans, després hi ha la diablesa, després hi ha l'Angelet, que és Sant Miquel, ah, no sé quin és. Mm. Bueno, doncs un Angelet... Acostuma a ser Sant Miquel, en aquests casos, sí. Exacte, amb l'espasa i les aletes i el vestidet, exactament igual. Ara actualment s'ha canviat tota la qüestió visual de la cara, que abans tenia la cara tota negra amb unes banyes, els dimonis, i ara no, ara han adoptat una mena de cosa com de Tailàndia, unes banyes occidentals... Sí, sí, mentre no sigui català, que sigui de la Xina, com els xurros, els xurros mexicans. És exactament igual, llavors doncs, és la diablada, allà se li diu la diablada. Doncs sembla molt, molt interessant que fessis un escrit d'una ja pàgina... És que vaig intentar fer-lo, però és que si tu entres a internet està ple, pots mirar-ho allà, tot està... Es pot veure totes les diablades de tot arreu. I hi ha un article també a l'Institut Nova Història, un article al web, ja ho vaig trobar que algú fa anys ho havia posat. El que passa que potser un no se'n recorda d'això i ho vaig recordant perquè ho sapigui. Ja bé, gràcies, perquè el projecte següent que tinc és la conquesta catalana del Perú. Ja també hi ha festes de moros i cristians, també. Una cosa hi sembla molt. Bé, jo puc parlar... Sí, sí? Va. Una illa del Titicaca, o l'illa de Taquile, que està habitada per indis que parlen quechua, la gent gran no parla castellà, i em va cridar l'atenció perquè el festiu els homes es van mudar. Com? Com? Què has dit? Els homes, sí, els indis allà, es van mudar, es van posar de diumenge. Ah, sí? Sí, es muda, es van posar de diumenge. Sí. Aleshores... la roba del diumenge consistia en una camisa blanca, una armilla negra i una mena de barretina tirant a vermella, tot i que hi havia algun color de més, una versió una mica andina, però recordava molt, doncs, bueno, com si anessin a cantar caramelles gairebé o així, no? I esclar, jo vaig preguntar com en deien d'això i em van dir barretina. Bé, bé. Barretina. Aquest és el testimoni d'aquesta illa. Bueno, doncs també el mateix. Si vols fer l'escrit, sisplau, i posar-lo... No, no ho dic en sèrio, perquè això ho afegiré.
Això ho afegiré, no? Perquè, clar, perquè el llibre següent ja s'ha de posar, sí, sí. L'illa de Taquile. Com? L'illa de Taquile. Taquirri. Dues coses pràctiques. En català què és? Mèxic o Mèxic? Què? Mèxic. Sempre he dit Mèxic, sempre. De fet, els dies deien mexiques. I de Mexica ve Mèxic. Ara bé, almenys en llau castellà ha llevat a México també, per la roca sigui. No sé, això que... No ho saps. S'ha de preguntar a un filòleg. En català es diu Mèxic sempre. Jo sàpiga, es diu Mèxic en català. I l'altre era... que has dit qui va ser, segons tu i en Maioles, crec, qui va ser el qui va conquerir Mèxic. Ho pot tornar a repetir? Que no he... Alfons Felip d'Aragó i Gorrea, comte Ribagorça i Baró d'Arenós. Alfons Felip? Alfons Felip d'Aragó i Gorrea, comte de Ribagorça i Baró d'Arenós. Cosí germà de... cosí de Carles I. Jo volia fer també un parell de punts. Primer puc contestar la part de si és Mèxic o Mèxic o México o què. El castellà de la primera meitat del 16 encara no té la jota i per com veiem tots els... la X quan fan servir castellà, la primera meitat del 16 quan fan servir la X és o xe o xe, no? O sigui, ha de ser o México o México. Però per quan ho translitaren en italià sempre es translitera amb SC. I això és México. És quan la X es xeix. I parlant amb mexicals, jo vaig preguntar aquesta mateixa pregunta i dic, ha de ser México, no? I em va dir, sí, diu perquè els mexica són una... uns indígenes d'allà són els mexica i és el so de xeix. O sigui, no és ni la jota, ni la xa, ni la jota, és la xeix. I volia fer un altre, punt, que l'altre dia deien de Toloriu, del capità Grau. No? Joan Grau, sí. Joan Grau, que dèiem allò de que ni els espanyols volen reconèixer com a valor propi que tenien aquest capità amb aquesta princesa i així, és una cosa que no diuen gaire alt, perquè és clar, es tracta de reconèixer que és català. Sí. I allà a Toloriu, per exemple, hi ha una placa de commemoració de que a Toloriu hi havia hagut aquest capità i aquesta princesa d'allò, i aquesta placa és en francès i està feta d'un ordre de cavallers francesos i no hi ha res espanyol que faci cap homenatge, han de ser francesos que ressalten la presència del capità Grau amb la princesa. Perdó, em fa molta vergonya perquè som molts, no, però hi ha res. Moments a la vida que no pots callar. Em ve a la memòria Pere Calders. Vaig tenir l'ocasió de parlar amb ell unes quantes vegades. Sí. A més, em ve que ell es deia Pere Calders i Rossinyol i es va normativitzar, que no cal fer-ho, però hi ha gent que és del pare que sí i gent que és del pare que no, però ell es va normativitzar el segon cognom, Rossinyol, amb els dos dígrafs. Dic això perquè ho feia com d'una manera automàtica. Ell, que va estar exiliat a Mèxic, ell deia, jo dic, i feia així, jo dic Mèxic, perquè és com ho diuen ells. Jo he preguntat, jo he preguntat a mexicans, algun mexicà li he preguntat i he dit que els dos noms són indiferents. És el que m'han dit mexicans, m'han dit a mi. Pot ser que no distingissin Mèxic de Mèxic, però és un xeix d'aquests. Ja que estem amb això, tu parles del Pere Calders, jo recordo haver sentit una entrevista per la ràdio o així
a la Valia Artís i Gené, i ell deia que s'escrivia amb X i es deia Mèxic. Mèxic, igual que el Caldés. Però això ara, en el segle XX, bueno, clar, una altra cosa és aquella època i és diferent, eh? Però vull dir que una cosa no contradiu l'altra, però jo el que recordo que va dir això, els interessats en... Sí, esclar. El debat filològic aquest crec que no val la pena. Ja està, només és com una dada que jo recordo i veig que coincideix amb la d'en Pere Caldés. Carles, hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció i que no l'he acabat d'entendre. Sí. I és de quan parlaves del CCO. Sí. Que els andalusos no tenen CCO. No, al contrari, que cecean. Ah. L'andalús cecea. No t'he entès, doncs. A veure, sí, el castellà... Andalusia hi ha de tot. Hi ha no, veiem, cecean, Andalusia cecean. Fan servir la Z molt més sovint, canvia la S per Z. Habitualment sí. Bueno. Però... I a l'Andalusia occidental fa CCO i l'Andalusia oriental fa CCO. Mm-hmm. Hi ha tots dos fenòmens. Mm-hmm. Jo volia fer una precisió sobre el tema precisament del CSEG. I és que pròpiament parlant, no es pot dir que ells pronunciïn la... Ah, sí. Pròpiament parlant, no es pot dir que els hispanoamericans pronunciïn la C com a S. No la pronuncien de cap manera perquè simplement no la tenen pròpiament com a consonant, com a fonema. Uh-huh. Per tant, seria més exacte dir que els manca el fonema C, el fonema interdental sort. Allà no existeix. No, hi ha l'historiador Juan Miguel Zunzunegui, que ell mateix es diu Zunzunegui. Uh-huh. Clar, vull dir, la Z la fan S. Així és de clar. Sí, bé, el so Z no el té, el idioma, a la variant castellana de Canàries i Hispanoamèrica no existeix. Exacte. Això és el que intentava dir. Sí, i per tant, el fonema S, el fonema S la representen de tres maneres, com a C, com a Z o com a S. Uh-huh. Sí, aquesta. Simplement volia fer aquesta precisió. Uh-huh. Vaig veure en un programa que t'entrevistava el Víctor Cucurull, sí, que afirmaves, sí, que a Montserrat hi havia enterrat el pare, sí, d'Hernán Cortés. Sí, bueno, Hernán Cortés, que es diu Alfons Felip d'Aragó i Gorrea, i el seu pare era Joan d'Aragó, comte de Ribagorça, també comte i baró d'Arenós també, que havia sigut virrei de Nàpols i lloctinent del Principat, i el, com es deia, el capitano, un altre nom, el principal de l'Orde de Sant Joan de Jerusalem a Catalunya. I està enterrat allà, a Montserrat el veureu allà posat, i una làpida que ho explica. I com expliques que estigui enterrat a Montserrat? Home, perquè era un gran devot d'aquesta vocació mariana, com tota la classe alta catalana, que ho era. Es veu que s'explica que en un accident que van de cacera va ser ferit per una fletxa enverinada i va estar que si em quedo no m'hi quedo. Va pregar a Nostra Senyora de Montserrat que l'ajudés i com que el va ajudar es va salvar i per això ho va ser enterrat allà. A banda que ja prèviament ja tenia una gran devoció per aquesta vocació mariana. Sí, el seu fill havia treballat allà d'escolar, sembla ser, Alfons Felip, ja va ser sota escolar allà i com la majoria de gent de la noblesa catalana i aragonesa que eren devots de Montserrat. Val, després una altra cosa, la versió de que el nom de Califòrnia ve de Càlif i de Fòrnia de Sol, en realitat em sembla recordar que l'escut de Califòrnia dels Estats Units hi ha un calze i uns... Bueno, sí, i també l'escut dels Alemany, hi ha una ala, clar, i l'escut dels Pau, hi ha un paó, i l'escut de... qui més? Bueno, i coses d'aquestes. Això té un nom en heràldica, té un nom, que posar una figura
que pel seu so s'assembla el nom de la, del, de la país o el cognom que es vol representar. Home, l'explicació que he donat a mi em sembla que és la coherent. No sé, ja ho veureu en el llibre, que hi ha cada una llista d'hipòtesis, la veritat, molt considerable. Tothom va fent voltes i se'n donen compte. I el més senzill, Califòrnia, ja està. Com s'anomena aquest tipus de coves, el Pallars. A la Vall Ferrera, concretament. Una altra cosa, que no sé si et sortí del tema o no. Pot tenir relació tot això que vosaltres explicau amb el fet de que en el segle XVIII els qui conquereixen Califòrnia i comencen a colonitzar Califòrnia són catalans i mallorquins, però catalans. Sí, bueno, no. Pot tenir relació això, perquè encara que estiguessin sota l'administració espanyola imperial, diguem, castellana, és molt curiós que tots els qui colonitzaren Califòrnia en el segle XVIII, tots eren catalans. Bé, tots no. Colonitzar eren mexicans, mexicans ja d'origen. El que passa que el que eren catalans eren els militars i els frares capellans que van anar allà. Gaspar de Portolà, bueno, va ser, com es deia, no recordo el nom, era de Guissona, que va ser el primer governador de Califòrnia, fundador de Los Angeles i Sacramento. Després hi ha diferents capellans, el 40% dels frares i capellans que van anar allà eren catalans, o del País Valencià o Balears. I també bona part dels militars també. Els pobladors com a tal eren mexicans. Per què així? No ho sé. Perquè, esclar, això és una altra època que no he estudiat, la veritat. Això va passar 250 anys després i... No hi ha relació, no té per què variar. No ho sé, no ho he estudiat. Bueno, perquè ara, com a curiositat, en el com es diu, el lloc de Washington on tenen totes les estàtues dels fundadors d'Amèrica, el Coliseu, no sé com se diu, és a dir, l'edifici central dels Estats Units, sí, on hi ha totes les figures, sí, que consideren fundadors d'Amèrica, sí. No és Casablanca, no sé quin nom. El Congrés. I Gaspar de Portolà és l'únic no americà que hi surt. El Capítol. En el Capitoli, Fray Juniper Serra figura com a fundador de Califòrnia. És a dir, que és l'únic no nascut a Amèrica que hi està allà. Imagina't. Imagina't. És a dir, tenim un català com a fundador d'un estat d'Amèrica, de Nord-Amèrica. A més, que també tenim en Ferragut, el que no sé, que en Ferragut, que també era un militar menorquí i mallorquí. Sí. Menorquí, sí, sí. Que també està com a un dels principals conqueridors, un dels principals artífecs, sí, sí, de la independència d'Amèrica. Sí, sí, va salvar la vida a Washington una vegada. Podries comentar una mica el tema de l'armament? Com? Si podries comentar una mica el tema de l'armament, sobretot dels arcabusos. Mm-hmm. En aquell moment era l'armament dels catalans era clarament superior a l'armament dels castellans. No sé, no he tant en detall aquest tema, no he tant en detall. Vam servir el habitual, arcabusos, canons, ballestes, també van ser les ballestes i les espases. Perquè els arcabusos són molt eficients, però clar, necessiten molta estona per carregar-se. Per tant, que era més psicològic que no pas una altra cosa. D'acord, quan disparaven, mataven un, dos o tres homes, però no gaire lluny, a 20 metres ja no arribava la bala. I esclar, aleshores era més psicològic que una altra cosa. La victòria militar va ser una victòria, això és molt llarg de comentar, és que la victòria militar es va aconseguir per diplomàcia. Perquè Alfons Felip va tenir prou habilitat per convèncer, per fer-se donar a les tribus i nacions mexicanes que estaven sotmeses als mexiques, que s'havien de rebel·lar. I jo sou l'oportunitat perquè us rebel·leu i us traieu de sobre la tirania d'aquests malparits que maten 10.000 joves vostres cada any. Quan Miguel Zunzunegui ha explicat que s'ha calculat que hi havia 10.000 sacrificis anuals
humans, bàsicament homes joves, que els agafaven de presoners de guerra, a vegades quan feien una guerra de conquesta, però sobretot com a tribut dels pobles sotmesos. Per això, aquest motiu, vas trobar, doncs, Alfons Felip va ser prou hàbil per fer-se'n adonar a totes aquestes nacions que era la seva gran oportunitat d'acabar amb aquesta humiliació i aquest sofriment. Una cosa és que facin pagar impostos, mira, tant cacau, tantes plomes de quetzal, tant cotó, tant blat de moro, etcètera, etcètera. Una cosa és que hagis d'entregar els joves perquè siguin sacrificats, els pugin a aquella piràmide, els obren en canal, els obrin l'esternó en canal i els arrenquin el cor viu en viu. 10.000 cada any. I aleshores, clar, vull dir, el gran armament va ser la força militar massiva dels indígenes, bàsicament. I construcció de rais, no de bergantins, sinó rais per assetjar la ciutat i de Tenochtitlan, que estava dintre un llac, i aconseguir la victòria per pes. A banda, també, els estralls de les epidèmies que van portar. No va ser reintencionat, però esclar, va morir 90% de la població indígena, de verola, bàsicament, també de grip i d'altres malalties, i serampions i coses d'aquestes, i altres malalties. Això va ser que va debilitar la resistència dels durals. També va debilitar la resistència dels pobles sotmesos que ajudaven a l'Alfons Felip. Sí, però clar, malgrat tot, la superioritat numèrica era massa gran com per a que ho poguessin aturar. I així, normalment, ja dic, vull dir, arcabussos, sí, però el carbús i la cavalleria eren més psicològics que una altra cosa. Els canons sí que servien, també, però vaja, i també, però bàsicament ballestes sí que es carreguen ràpid i maten a distància. Però clar, també ells tenien, l'exèrcit mexicà estava molt ben preparat, els asteques tenien molt bon exèrcit i tenien molt ben preparat i ben armat. No tenien metall, però tenien obsidiana, que és una pedra que talla millor que un... com es diu allò, del cirurgià, el bisturí, com bisturí d'un cirurgià, sí. Tot que entra molt al fons aquest tema, perquè és que, veiem, el llibre que sortirà, ja dic, té cap a 400 i pico pàgines, i podria fer una enciclopèdia, tota aquella epopeia. De la vida d'aquest home i de tota la conquesta se'n podia fer l'enciclopèdia, perquè hi ha molts temes a tractar, evidentment. No, això és el que és el pizarro. No? És el pizarro. Aquest. El pizarro. El pizarro, era un castre pinós i fenollet. Clar. I sempre el fan, per què? Bueno, sí, clar, i absolutament analfabet. Però no sabia ni firmar el seu nom. I aquest l'anomenen governador. Com el Cortés té un governador i capità general. El governador era el responsable, entre altres coses, no era pel rei, per administrar justícia i recaptar els impostos. I fer això, una persona que és d'acord que la feinada la feien els escrivents, els oficials, els secretaris, però ell qui firmava, i el responsable era ell. I si alguna cosa anava es feia malament, el responsable era ell. El responsable era ell. I això, una persona que és absolutament analfabeta, que no sap ni quin era el seu nom, és que va més riure que plorar. És que ningú vol dir que se'ls ocorriria aquestes fantasies. Clar, Cortés igual, vull dir, que era un capità general, un plebeu castellà, títols castellans. Títols catalans, no castellans. Fa tres setmanes o cinc, passejant per un poble que es diu Àger. On? Com? Àger. A Lleida, sí. Doncs hi ha una casa de Gaspar de Portolà, sí. Que passa per ser el governador i descobridor de Califòrnia. Bueno, descobridor, explorador, diguéssim, sí. Però això, 1700 i pico, quina o sigui, aquesta vall de dates, des del 1500 al 1700, 200 anys després, quants descobridors més n'hi ha? O sigui, perquè
Bueno, en tanta distància, abans aquell senyor ha preguntat una cosa semblant, clar, vull dir, 250 anys de diferència són molts, clar, perquè Alfons Felip va fer la primera conquesta, a més va haver-hi altres, que també, el que deia abans, vull dir que se pot fer una enciclopèdia de qui eren el Pedro de Alvarado, qui era el no sé qui, Núñez de Guzmán, qui era aquell, qui era l'altre, que van anar conquistant el territori mica en mica. El territori no es va conquistar tot de cop, la major part sí, Guatemala, però clar, hem de pensar que la nació Apache va aguantar fins al 1890. Clar, vull dir que no va ser tan bufar i fent polles, que ara continuaran molts catalans a fer la conquesta, sí, clar que sí. A Guatemala, la capital de Guatemala, la catedral és la Senyora de la Mercè, igual que Xile, igual que Perú, és la patrona de Perú, la Senyora de la Mercè. Vull dir, esclar, la Senyora de la Mercè va ser continuada durant molt temps. Clar, la relació que pot entre l'Alfons Felip i l'Espart de Portolà i tal, no sé, clar, vull dir, en 250 anys de distància fa difícil de dir-ho. Però l'anada de catalans cap allà, doncs, durant les dècades següents va ser constant, va anar-hi molts. Sí, perquè, sí, evidentment sí, però no és un tema que hagi estudiat. He estudiat el tema de la conquesta primera, el temps de l'Alfons Felip i ja Déu-n'hi-do, ja Déu-n'hi-do, ja veurà el llibre. Un altre comentari sobre un poquet tota la situació de la conquesta d'Amèrica i la destrucció de les cultures autòctones d'allà. He arribat a una mitja conclusió, a una intuïció, de que realment els pobles americans originaris i els seus idiomes, les seves llengües, no varen desaparèixer en el segle XVI, XVII i XVIII. No? Crec que varen desaparèixer a finals del segle XIX i en el XX. És així. És així. Al moment de la independència de Mèxic, l'any 1810, no sé si ara els números no els sé exactes, eh? No els agafeu al peu de la lletra, però 80% de la població era indígena i parlaven idiomes indígenes. Un 10-15% eren blancs, que parlaven castellà, i un 5% i pico que eren mestissos. Això em parlava en castellà també. Però va ser els diferents presidents mexicans que van anar perseguint les cultures indígenes, anar-les minoritzant, les van anar perseguint, les van anar maltractant fins a arribar a ser residuals ara avui en dia. És a dir, els castellanitzadors, els espanyolitzadors, varen ser les independències. Sí, quan van ser independents, sí. Hi ha que veure. No, perquè ja, com que van anar frares catalans a predicar, ja van establir una tradició de respectar els idiomes nadius. Quan arribava allà els predicadors, el primer que feien era aprendre algun idioma nadiu. O hi ha un cas, s'explica, no sé si és cert, si es deia, que va arribar a aprendre 17 idiomes. Clar, un home jove va arribar allà i va aprendre 17 idiomes, va predicar amb el seu idioma i van fer catecismes en els seus idiomes. Això, i van inaugurar, això és la meva opinió personal, i això va fer que s'inaugurés una tradició de respecte a l'idioma que va durar fins al segle XIX, amb la independència. Per dir la independència, el tema començarà amb el Borràs. Va començar la persecució de les minories a Mèxic, a Costa Rica, exterminis massius a Argentina i Uruguai, neteges ètniques totals, fetes pel general Mitre, que a Barcelona li tenim dedicada una preciosa avinguda, per cert. I bé, doncs, per això és un tema ja complicat. Dóna per un altre tema, això. Bé, moltes gràcies.